Bona tarda. Comencem la segona sessió del Museu Picasso de Buixa. I per aquesta segona sessió, per això, convidàvem amb el Toni Ros. Toni, benvingut. Hola. El meu treball sempre parteix de la figuració, que és el que li explicava. I el que volia proposar per aquest taller era una espècie com d'experiència col·lectiva. No sé si em voleu seguir en el viatge a l'abstracció. Jo vaig agafar un full, Tina 4. Jo, per exemple, doncs, podríem posar una mica una mà així, no? Faré un dibuix que entre els nervis d'estar en el directo i tot, doncs, serà un xurro, però bueno. Ah, sí, sisplau. Vale, ara veieu que tenim una safateta i farem una cosa molt veraniega, que és un banyito. El que passa que és un banyito d'oli. Teniu les bandejas, jo ho posaria allà perquè l'oli, doncs ja sabeu que pringa una miqueta. Vale. Ara, oi que deies abans de si ho trencàvem, no? Sí. Jo ara sí que el trencaria. Intentem... A mi m'agrada intentar veure on li agrada estar aquesta línia, no? Tampoc us enamoreu molt d'una forma, perquè les coses canvien, no? I segueixes estimant-les. Superguai. Vale, doncs mira, posa-la aquí. Encara així? Sí. A més, és com raro, perquè el color sobre el color és com que li fa una capa molt, molt forta, que s'acaba sobreimprimint. Sempre he fet acumulació, no?, de personatges, de coses, però la manera en què es relacionaven un amb l'altre, o els intermitjos, sí. Em donava compte que començava a fer abstracció, però sempre l'abstracció era agafant, partia de molt document d'arxiu i molta cosa, inclús el reflex de la foto que havia fet del document del qual partia, aquest reflex acabava passant a abstracció de color. Ah, uau, i això com ho has fet? Ah, no, comparte, però que... Amb lo mona que vas vestir i no te quedes cansada. Per tapar la creu. Vinga, sí. I posem més tros, també. Amb què ho vols enganxar? Amb tros. Què tal vas? Mira, et volia demanar què tal t'estàs passant i com està l'experiència d'avui. Molt bé, m'estic passant molt bé. Aquest, molt divertit, l'experiència una mica estranya. Sí. Sí. Si no el vols... Però jo que sóc bastant quadriculada, m'ha agradat molt deixar-me anar. Volíem donar-vos amb tots i totes moltes gràcies. Moltes gràcies. Avui ha estat un taller més que experimental i crec que tots ens ho hem passat molt bé. Esperem que des de casa també. O sigui que bé. Mireu. Fantàstic. Vinga, vinga.